Bon dia a tothom i, com deia el Pau, moltíssimes gràcies per ser avui aquí, haver fet l'esforç, perquè sabem que és un tema no habitual de venir fins a Granollers, però em fa especial il·lusió fer aquesta compareixença aquí a Granollers, que és la meva ciutat natal, compareixença que té bàsicament 3 objectius. Això d'alguna manera em sembla que us ho hem explicat. En primer lloc, dir per primera vegada o explicar per primera vegada i en primera persona per què el meu nom ha estat vinculat a una possible candidatura a les eleccions del Futbol Club Barcelona des de fa temps, des de fa mesos. En segon lloc, explicar-vos quins són els principis rectors del projecte que creiem que el Barça avui en dia necessita. I en tercer lloc, explicar-vos la proposta que tenim per dur-la a terme, com dur a terme un projecte d'aquestes característiques. Tinc 42 anys, estic casat i tinc 3 fills de 12, 7 i 2 anys. La meva passió pel futbol i pel Barça és de tota la vida, d'aquelles coses que portes a la sang. De fet, la fotografia que teniu aquí i a fora és la perspectiva que jo tinc a l'estadi, com jo veig el futbol a l'estadi, des de que amb 5 o 6 anys el meu pare i el meu avi m'hi van portar segurament per primera vegada. Vaig jugar també a les categories inferiors de l'Esport Club Granollers, on vaig coincidir amb jugadors que van acabar sent professionals, com els germans López Segú, gran generació de futbolistes aquí a Granollers, el Sergi Barjuan, vam jugar amb el Sergi de ben petits, amb els benjamins, i també amb el Toni Jiménez. Vaig estudiar una llicenciatura de Direcció i Administració d'Empreses i un MBA, i vaig començar la meva carrera professional en el sector de la consultoria estratègica. De fet, en una empresa que a molts us deu sonar, que es deia Cluster Consulting, que entre d'altres van fundar Ferran Soriano i Marc Ingla. De fet, els meus vincles amb el Ferran i el Marc fan que durant els primers anys del mandat de Joan Laporta tinc l'oportunitat de viure el club una mica més de prop. Tot i que just coincideix amb l'inici del meu projecte empresarial propi, Delta Partners. Delta Partners avui en dia és una multinacional que opera en el sector de la consultoria estratègica, fem també banca d'inversió i gestionem fons de capital risc, i ho fem tot això en el sector de les telecomunicacions, mitjans d'informació i tot l'entorn digital. És a dir, aquest sector que ha estat realment transformant el món avui en dia. I la vam posar en marxa el 2006 i vam decidir posar la seu central a Dubai. Vam posar la seu central a Dubai no tant pel volum de negoci que hi preveiem fer i que de fet hi fem, sinó perquè tant per la infraestructura que hi ha a Dubai com per la situació geogràfica, que és molt única, pensàvem que era una ubicació única per muntar una estructura realment multinacional. I al cap dels anys creiem que vam prendre una bona decisió perquè avui en dia tenim una cobertura global, tenim 7 oficines arreu del món, una d'elles a Barcelona, de fet, i més de 250 empleats de 50 i pico nacionalitats diferents. El 2010, quan estàvem just en el bell mig del procés d'expansió, o sigui, una intensitat professional brutal, en Ferran Soriano decideix donar un pas endavant i intentar muntar una candidatura a les eleccions del Futbol Club Barcelona, el 2010. La candidatura que finalment va acabar liderant Marc Ingla. Tot i la meva situació personal i sobretot professional, que era de bojos, m'hi vaig abocar i vaig participar durant 3 mesos molt intensos a intentar muntar un projecte, idees, estructurar, pensar què és el que podíem oferir al club. Tot i els resultats, que són lògicament ben coneguts, per mi va ser una experiència personal molt rica perquè em va permetre conèixer el club i el model de club actual molt més de prop,
i sobretot també com funciona la relació del club amb el seu entorn, amb els mitjans de comunicació. Ens vam conèixer amb diversos de vosaltres, amb les institucions, penyes, socis. De fet, arrel d'aquella aventura el 2010, hi ha hagut 2 projectes que han començat a formar part de la meva vida. El primer és el diari Ara. Pocs mesos després de les eleccions, el 2010, un amic personal, l'Antoni Bassas, em va explicar el projecte. I potser també empès pel que vaig viure el 2010, vaig pensar que fer una contribució a construir un nou grup de comunicació a Catalunya que fos independent de tot tipus d'interessos i al servei del ciutadà, jo creia que podia ser una molt bona cosa a fer. I dit i fet, i arrel d'això, avui en dia soc un dels màxims accionistes del diari i estic en el Consell d'Administració i en el Consell Editorial. I el segon, un projecte pel Barça. Això no tant just després del 2010, però sí durant els últims temps. Un projecte que no neix únicament de la il·lusió i de la passió que sento pel club. Si no hi fos, segurament seria molt difícil començar a treballar pel Barça, sinó que també molt mogut per una inquietud i una visió que creiem, de fet hi ha més gent que ho comparteix, que estem en moments excepcionals en el món. Està tot canviant, la revolució tecnològica està modificant la manera com ens comuniquem, com comprem, com venem, models de negoci, com veiem que tota la vida han tingut molt èxit, estan sent afectats i creiem que això està arribant també en el món del futbol. I per tant, en una situació tan excepcional, creiem que el Barça avui en dia necessita un projecte molt poc convencional. De fet, estem molt convençuts, i ho estem, que si no endeguem un projecte de transformació pel club i sobretot volem mantenir un tret que per nosaltres és diferencial i alhora irrenunciable, com és el nostre sistema de propietat, que els socis siguin propietaris del club, si no fem aquest procés de transformació, creiem que hi ha un risc real de que d'aquí 10 anys el Barça no estigui competint al màxim nivell tant a Europa com al món. Intento explicar una mica per què, perquè si no sona una frase una mica... En primer lloc, perquè cal redefinir el model de generació d'ingressos. Per poder competir, i em sembla que això ho podem entendre tots, necessites tenir ingressos per competir, per fitxatges, per renovar el camp, per tot. I nosaltres tenim un desavantatge competitiu respecte a altres clubs a Europa, que és que la nostra estructura de propietat fa que el soci, el propietari, no tingui capacitat de finançar el club. Potser en tenim una mica, però tampoc s'ha explotat mai i no és una cosa que vulguem fer. I, per tant, és més imprescindible que mai que la part d'ingressos estigui al capdamunt de tot. Històricament, els clubs de futbol s'han gestionat tots ells, i arreu del món, de forma poc professional, en general, amb un àmbit d'actuació molt local, regional, i, de fet, segurament per això, encara avui en dia, els ingressos dels clubs de futbol estan concentrats de forma molt espectacular, és a dir, 3, 4, 5 grans contractes comercials concentren pràcticament tots els ingressos del club. El contracte de la samarreta, la marca esportiva que et vesteix, contracte de televisió, poca cosa més. Aquests són contractes de molta llarga durada i que a més tenen una quantitat normalment fixa cada any i això limita el creixement anual que pots fer. Un contracte amb Nike de 10 anys, tens la quantitat fixada cada any i com que té un pes molt rellevant als ingressos fa que aquella part ja durant els propers anys no pugui créixer. Es dona una paradoxa que per nosaltres és impressionant. Els grans clubs tenen marques globals, són marques globals. Jo que vaig pel món cada setmana, i no fa falta que ho digui jo perquè ho sap tothom, la força que té la marca, per exemple, del Barça arreu del món, però empresarialment són petites i mitjanes empreses, tal qual. De fet,
hi ha una dada que és molt significativa, que és el 2013, i el 2014 no va variar molt, a Catalunya va haver-hi 88 empreses que van facturar més que el Barça. I ara fa poc sortia aquest estudi de l'impacte del Barça en el PIB local, però tot això recau en els negocis de Barcelona, l'Ajuntament, però en el club res. Som empresarialment una petita i mitjana empresa. Per què succeeix això? Doncs perquè els clubs de futbol no venen productes i serveis directament als seus seguidors. Hi ha empreses, les grans multinacionals, que fan d'intermediaris i que s'enduen bona part del valor. I aquí és on perdem una oportunitat. El Barça té 400 milions de seguidors arreu del món, més o menys. I facturem 400 milions. És a dir, si fem l'equivalència, és com si els hi venéssim €1 cada any a cada seguidor. El que passa és que no els hi venem directament. I creiem que aquí és on hi ha l'oportunitat. L'oportunitat de, no de forma independent i segurament amb altres socis, i s'ha d'entendre com fer-ho, vendre directament en el client final, de manera que, en el seguidor, de manera que puguem augmentar de forma exponencial la nostra capacitat de creixement d'ingressos. I això ho hem de fer no només perquè hi ha l'oportunitat, sinó perquè, com he explicat abans, hi ha la necessitat. Altres clubs, molt professionalitzats, en mans de grans fortunes i amb gran capacitat de capitalització, ho estan començant a fer. I això és un risc real. De fet, si fóssim capaços de donar aquesta volta, una volta que per altra banda és una volta molt complexa de fer, perquè això és canviar les regles del joc, és fer inversions a curt termini que no et donen un rendiment demà, sinó que te'l donaran en uns anys, i s'han de prendre decisions de risc, però si fóssim capaços de fer-ho, que per nosaltres és crític, per exemple, podríem portar UNICEF a la samarreta sense cap conseqüència econòmica important, perquè al final el pes del contracte de la samarreta baixaria de forma molt important. Em sembla un fet molt destacable. Més enllà de la part econòmica empresarial, creiem que també és molt necessari tenir una perspectiva més de mig-llarg termini en tot el que fa referència al model esportiu. Fa falta invertir i fa falta dedicar recursos per evolucionar de forma continuada tots els elements que tenen a veure amb el projecte esportiu. És a dir, tots aquells elements que ens han de possibilitar reforçar o preservar un model esportiu que ha sigut un èxit i que ens ha convertit una referència al món en els últims anys. Sabem, perquè gent que ha estat treballant amb nosaltres coneix de dintre quina és la realitat, que en els darrers anys ens hem adormit una mica. I quan parlem dels factors que impacten el projecte esportiu, vol dir mètodes d'entrenament, eines de gestió, instal·lacions, els professionals responsables, que també s'han d'anar renovant, perquè no podem estar amb les mateixes persones de tota la vida. I això és clau. Penseu que avui en dia encara vivim i gaudim dels rèdits, dels resultats, de les llavors que Johan Cruyff, a començaments dels 90, planta. És a dir, la generació de futbolistes que avui encara ens guanyen títols, bona part d'ells encara són resultat d'aquella feina que es va fer, d'aquells esforços que es van fer. Per tant, o tenim la capacitat d'invertir i tenir una perspectiva més de mig-llarg termini i evolucionar de forma continuada tot plegat, o hi ha un risc de que quan aquesta generació de futbolistes no hi sigui, patim. Per fer canvis d'aquesta naturalesa, tant des del punt de vista econòmic com del projecte esportiu, amb el model de govern i de gestió actual que tenim, creiem fermament que no ens en sortirem. Per fer coses com les que toca fer ara, necessitem la millor gent. Necessitem moltíssima experiència que normalment el club i el model actual no atrau. De fet, el model de club, molt malauradament, no atrau, no reté talent i en alguns casos inclús l'expulsa. Gent d'altíssima capacitat que hem tingut aquí al club que ara estan servint a altres clubs arreu del món. I per tant creiem que la transformació de model a la que fem referència vol dir també canviar el model de govern i de gestió. A què ens referim? En primer lloc,
cal modificar el requeriment dels avals. Ens sembla fonamental. El tema dels avals és molt perjudicial pel club en dos sentits. Primer, perquè s'ha convertit en l'únic requisit, pràcticament, la il·lusió hi ha de ser, però l'únic requisit per dirigir el club. Si et fa il·lusió i tens diners, ja pots ser precandidat o candidat, i si ho fas bé i tens el recolzament necessari, pots dirigir el club. Deixant de banda qualsevol criteri d'experiència, meritocràcia, que, en el nostre parer, és tan imprescindible per prendre les decisions correctes que s'han de prendre i afrontar els reptes que tenim endavant. I, en segon lloc, els avals també són molt perjudicials perquè actuen com a incentiu negatiu per a que les juntes prenguin decisions avui que tindran un rèdit, una rendibilitat a mig-llarg termini. És a dir, les juntes directives tenen un objectiu principal, que és quadrar els números de l'any perquè així es poden eliminar els avals. Prendre decisions de risc avui que no saps quina rendibilitat tindran, que potser t'impacta negativament a la compta de resultats i no saps de quina manera te n'afavoriràs econòmicament a futur, són decisions que mai es prenen. Per tant, creiem que cal forçar criteris de meritocràcia i d'experiència per poder ser candidat a dirigir el club i formar part de la junta directiva. En el nostre pla i en la nostra visió, nosaltres visualitzem una junta directiva on una part importantíssima, no sé si al voltant d'un terç dels seus membres, són gent que tenen experiència en el món del futbol, però experiència real. Quanta gent, quants directius en els últims anys, no parlo de la junta actual, parlo de totes les juntes que hi ha hagut, tenen experiència real en el món del futbol. En segon lloc, fa falta que hi hagi també una quantitat de directius que tinguin experiència i solvència en transformar projectes empresarials de petita i mitjana escala en multinacionals, que és el repte que tenim. I això, si no tens experiència, molt difícil de fer. I en tercer lloc, creiem que també és imprescindible comptar dintre de la junta directiva amb gent que conegui bé el club, gent que sàpiga de què va el Barça, quin rol té que tenir el Barça al país, al món, la relació amb organismes esportius, amb federacions. No pot ser que una junta directiva nova entri i comencem a aprendre, a veure què tal. Creiem que una idea possible per aconseguir-ho és, per exemple, convidar a expresidents a formar part del Consell. Expresidents que tenen molta experiència i que poden ajudar a canalitzar el talent que tenen. Creiem que també és importantíssim complementar tot això amb canviar de forma explícita el rol que té la junta directiva, que creiem que és un altre mal que avui en dia encara el club pateix. Pensem que la junta directiva té que estar 100% centrada en fer tasques de consell d'administració, marcar les grans directrius estratègiques del club, prendre les grans decisions i fer tasques de representació, lògicament, però no entrar en l'operativa del dia a dia. Això de tenir directius que em fa il·lusió i entro en el dia a dia a influir, creiem que és molt poc funcional i que és molt negatiu. I, per tant, per sota de la junta directiva cal tenir una estructura molt professionalitzada, amb no un director general que sigui mitjanet, sinó amb els millors executius, amb la màxima solvència, complementat pels millors tècnics del món del futbol i del món de l'esport, des d'un punt de vista de coneixement, però també des d'un punt de vista de capacitat de gestió, perquè puguin gestionar el dia a dia. Finalment, creiem que tot això té que venir acompanyat també d'un tema que ens sembla cabdal i que també és complex, però que és imprescindible, que és redefinir la relació entre el club i els socis. Els socis no podem ser només propietaris quan hem de votar, que això és el que passa avui en dia. Toca votar, el soci és el propietari, hauríem de ser-ho cada dia. I, de fet, creiem que això és no només una necessitat, sinó una oportunitat magnífica, perquè tenim 150.000 propietaris i milions de fans.
Si fóssim capaços de canalitzar el talent i l'experiència que hi ha dintre de la nostra massa social, ens reforçaríem com a club. I aquest tret diferencial i irrenunciable que tenim el faríem servir per reforçar-nos, no només per poder-ho anar explicant pel món. De fet, tots sou conscients de grups mobilitzats dintre del barcelonisme, que actuen i que volen tenir veu, que malauradament el club els veu més com a oposició que incomoda que no com a persones amb talent que poden reforçar el club i el seu futur. I per tant creiem que és imprescindible que aquest projecte de futur redefineixi el sistema de representació, el sistema de comunicació i el sistema inclús de participació, fent possible que el soci participi molt més del club en el dia a dia. Va ser, doncs, aquestes inquietuds i aquesta visió que he intentat resumir en pocs minuts el que va fer que aquest estiu farà 2 anys 3-4 persones només vam decidir començar un procés. I el que vam voler fer al començament va ser veure si aquesta visió i aquestes inquietuds eren compartides o no. Estàvem il·luminats o no. I vam voler-ho contrastar amb gent que conegués molt bé el club. Ens vam veure, o ens hem vist amb moltíssima gent, periodistes, exentrenadors, exjugadors, directius, gent que coneixen bé el club i que ens podien validar si aquesta inquietud i aquesta visió podia ser compartida o no. La resposta majoritàriament positiva que hem anat tenint va fer que fa uns mesos, convertíssim aquest grup inicial en un equip de treball estructurat en 4 grans àrees, del voltant de 10 persones, tot i que hi ha hagut més gent involucrada, amb la vocació de veure si fórem capaços de convertir aquestes idees i aquests principis rectors en un projecte pel Barça pel 2016. I segurament per això, perquè vam començar aquest procés, el meu nom va començar a sonar. De seguida que parles amb gent de l'entorn, el nom sona. Un projecte pel 2016 perquè estem convençudíssims que muntar candidatures de manera tradicional per guanyar les eleccions no serveix ara. És a dir, que una persona que li faci il·lusió ser president busqui amics coneguts amb independència de l'experiència que tenen, però que tenen capacitat d'avalar per llançar-se a unes eleccions, segur que molts amb bones idees, i potser moltes similars a les que podem tenir nosaltres, però res més, creiem que no és apropiat. I creiem que no és apropiat perquè sabem, i jo ho he vist des de fora, però ho he vist de prop, que el dia a dia en el Barça és duríssim i el dia a dia no et permet fer plantejaments molt innovadors. O ho tens tot molt ben planificat, com faràs què, quan ho faràs, amb quines persones, com ho finançaràs, o el risc de no poder implementar les idees que tens al cap és altíssim. De fet, teniu en compte que moltes de les coses que estem dient, inclús avui en dia, no sabem si són possibles o no. Estem parlant en alguns casos de reformes estatutàries, reformes de la llei de l'esport, canvi de les regles del joc amb alguns dels nostres socis comercials de tota la vida, etc. Per tant, de la mateixa manera que una ciutat que vol ser olímpica no espera 3, 4, 5 mesos abans dels Jocs Olímpics o abans de la selecció de la candidatura per dir presentem candidatura i s'ajunten 4 idees, es fa un PowerPoint i vinga, va, aviam si el COI ens selecciona. Creiem que al Barça li toca fer exactament el mateix en aquests moments. I és per això que avui, i és una de les raons també de la roda de premsa, volem anunciar formalment que aquest grup de treball que va créixer durant els darrers mesos i que està treballant en aquest projecte es constitueix com a si el futur i munta des de ja mateix una estructura de projecte.
no una plataforma d'opinió, una estructura de projecte, amb 4 grans àrees: el projecte esportiu, el projecte econòmic empresarial, el projecte social i el projecte institucional. Tenim marca enregistrada, tenim espais digitals també preparats i molta il·lusió, molta il·lusió. Si les eleccions són al juliol, com tot sembla indicar, però encara no ho sabem, el projecte no estarà a punt. Podríem presentar una candidatura? Sí. Tenim el projecte, o més que projecte, tenim les idees. Això és el que nosaltres vam fer el 2010. Jo em vaig tancar 3 mesos i vam fer un projecte de nassos. Però era un projecte amb idees que no tenia el detall necessari per saber quantes d'aquestes coses eren viables. I aquest és el risc. Quan algú surt i diu horaris infantils, primer has de tenir molt clar com ho faràs, això, i veure si és possible. Si no, i d'això estem parlant. Creiem que ha arribat el moment, per la situació també que hi ha al món, que al Barça hem de ser capaços de diferenciar entre candidatures per guanyar eleccions i un projecte per governar el club. I creiem que ara fa falta un projecte per governar el club. I ens faria molta il·lusió que aquest projecte fos un projecte del barcelonisme. De fet, obrim les portes a tothom que vulgui contribuir-hi, lògicament qui estigui d'acord amb aquests principis rectors, perquè pensem que tots units fem força de veritat i que creiem que un projecte com aquest no té que ser personalista, té que permetre'ns superar les lluites internes del passat i ens té que permetre que si els riscs que tenim al cap esdevenen realitat, i molt em temo que serà el cas, estiguem preparats per continuar guanyant Champions League quan el Messi i la generació de futbolistes que encara avui en dia ens fa gaudir tant ja no hi siguin. Senyor alcalde.